Bon dia i bona hora. Vam començar el curs parlant de que els escacs podien ser entesos com un llenguatge, de tal manera que per aprendre'l haurem d'entendre la relació de les peces entre elles mateixes i amb el seu entorn, que seria el taulell. Per començar hem vist que el més important de tot és la tàctica i hem presentat un recurs molt útil com és la secció de problemes de Lichess, que ens pot ajudar molt a millorar l'olfacte i la visió tàctica. La setmana passada vam donar unes pinzellades sobre com buscar poder posar en pràctica alguns elements tàctics en una partida real veient possibles atacs sobre F2 i F7. Avui vull que, després de l'explicació d'un parell d'exercicis, vosaltres en resoleu un altre parell, seguint les mateixes idees que comentaré en el primer parell. Estic convençut de que podreu trobar la solució dels deures que us posaré perquè la persistència de les idees en aquests exemples té molt de pes. Abans de començar, però, vull que proveu de resoldre aquests dos problemes, cadascun en menys de 2 minuts, d'acord? Són els problemes que us deixaré com a deures. Ara pauseu el vídeo i doneu-vos 2 minuts per resoldre cadascun, d'acord? O sigui, 4 en total. Només 2 minuts, intenteu-lo resoldre. No espero que ho pugueu fer, val? Però després de veure'n un parell molt similars, estic convençut que al final del vídeo sí que els trobareu en 2 minuts, d'acord? Us ho tornaré a proposar al final del vídeo. Vinga, va. Proveu de resoldre'ls en 2 minuts i tornem, d'acord? Pauseu el vídeo. Us ha sortit? Bueno, si no us ha sortit, no us preocupeu. Ara resoldrem un parell d'exemples que tenen la mateixa idea que aquests dos que us he ensenyat i, per tant, després, segur que trobareu la solució en menys de 2 minuts. Va, anem al primer, el vaig a buscar. És aquest d'aquí. Què tenim aquí? Bé, tenim una posició bastant igualada, l'únic que les blanques tenen un peó de més, vale? La resta material és idèntic per banda i banda, però sembla que aquest peó de més estigui a punt de ser capturat per les negres. Per tant, acabaria en una posició amb igualtat de material i de totes insuficient per guanyar. Però és el torn de les blanques i existeix una continuació guanyadora. Vale. Com es pot guanyar aquesta posició? Aparentment, sembla que hi hagi dues maneres per les blanques de guanyar-la, no? Ja sigui intentant avançar el peó per coronar-lo, o ja sigui d'alguna manera aprofitar que el rei i la torre negra estan en la mateixa columna per fer un escac, si poguessis fer un escac per aquí, d'acord? Si no estigués al peó i tu poguessis fer un escac amb la torre per aquí, faries escac, el rei s'hauria d'apartar i podries capturar la torre que queda aquí baix, d'acord? I aleshores tindries material suficient com per fer l'escac i mat. Val, si amb aquestes idees intentem avançar el peó de tal manera que el vulguem coronar, ens n'adonarem que som incapaços de guanyar aquesta posició perquè després de la jugada el rei aquí ja deixes passar a la torre de tal manera que si coronen les blanques, doncs tu captures i ja està, cap problema, s'acaba la partida en taules, i si volguessis fer torre a 8 per acompanyar el peó que coroni, tampoc et dona temps perquè el pot capturar directament amb el rei o amb torre mateix, d'acord? Bé, acabem de veure que avançar el peó no funciona, d'acord? Aleshores, com podríem fer aquesta idea? L'altra idea que era, home, si ara les negres capturen, sí que fem l'escac i capturem aquí baix, però les negres no estan obligades a capturar el peó, d'acord? I simplement, si fan la mateixa jugada que amb la variant anterior, rei aquí, ja és suficient. Si les blanques avancen el peó, és la mateixa posició que veiem abans, si pots capturar amb el rei o amb torre, per tant, insuficient. I si busques algun altre tipus de jugada, com el que dèiem abans, no? Fem un escac, per exemple, per a veure si captura aquest peó i poder fer-lo d'abans, les negres no estan obligades a capturar el peó, poden venir aquí tocant la torre, aquesta torre s'ha d'apartar i aleshores és quan capturaríem el peó, millor segurament amb torre, perquè si les blanques s'escapessin per aquí i capturéssim amb el rei, tindríem la mateixa posició d'abans que guanyen les blanques, no? Per tant, però si les negres capturen amb torre, primer que aquest escac ja no existeix, no? Perquè captura si passen a guanyar les negres i qualsevol altra jugada més o menys crítica com un escac, no hi ha cap problema, t'amagues i això ja és igualtat de material absoluta i taules. Tornem a la posició inicial, val? Aleshores, com es pot guanyar aquesta posició? Si ni avançant el peó ni el truc aquest de l'escac són possibles. Com es pot guanyar? Doncs hi ha un altre truc que és el que ens servirà de guia també per als problemes que haureu de resoldre després. I aquest altre truc és aprofitar la posició i guanyar un temps a canvi de material, d'acord?
hi ha una jugada molt bonica per part de les blanques que és torre A1 i a part de bonica és l'única jugada que et permet guanyar la partida, d'acord? Si ara les negres capturen el peó, doncs les blanques capturen la torre i acaben guanyant la partida tranquil·lament perquè tenen torre de més i és molt senzill fer l'escac i mat de rei i torre. Aleshores, les negres no poden capturar el peó. La jugada més natural aquí seria capturar la torre, però aleshores ja avances el peó impedint que la torre pugui evitar la coronació per la 8a fila, perquè l'única casella de la 8a fila on pot anar està defensada pel peó i el rei, si es posa a perseguir el peó, no arriba. El rei no arriba a capturar el peó perquè corre més el peó. Doncs així es guanya. Hi ha un detallet, una última coetada que podrien fer les negres, que és aquest escac i esperar que les blanques s'equivoquessin i vinguessin, per exemple, aquí. Aleshores, sí que permetries un altre escac, s'apartaria, imagina que torna on estava, i ara sí que podria aturar la coronació, d'acord? Però tot això és molt senzill d'aturar perquè amb aquest primer escac, en comptes de venir-te aquí al mig del tauler i permetre aquest escac, el que has de fer és baixar aquí, ja no estàs permetent aquest escac, estàs amenaçant la torre, de fet, i la torre li passa com quan estava a la columna A, que si vol aturar el peó des de la 8a fila no pot, perquè la casella on aniria està controlada pel peó, de la mateixa manera que estava controlada la casella A8. D'acord? Bonic, oi? Quedem-nos amb aquesta idea. Una posició al límit en la qual per guanyar has de coronar, i per coronar has d'entregar material per descoordinar les peces de l'adversari, d'acord? Ara veurem un segon problema i després us deixaré els altres dos que us he ensenyat abans com a deures i confio que trobareu la solució amb aquestes idees, d'acord? Vale, anem al següent problema que també comentarem i tenim una posició en termes de material pràcticament idèntica a l'anterior, en termes de material, no la posició, però en termes de material molt semblant a l'anterior, amb una torre per banda, i ara les negres tenen un peó que abans no el tenien. Quines diferències substancials hi ha? Doncs que el rei blanc està molt més a prop del peó negre que no pas el rei negre del peó blanc, i aquest és un tema molt important perquè el rei blanc pot capturar el peó i el rei negre no podrà capturar aquest peó blanc, d'acord? Ara, com s'ha de guanyar aquesta posició? Doncs igual que abans, hauràs de coronar aquest peó. Hauràs de coronar el peó que ja està tan avançat i que el rei negre queda tan lluny. Ara bé, les negres te l'estan amenaçant en una, i si tu vas i ja et llences a intentar coronar, les negres tenen aquest escac al qual tu has de reaccionar, t'has d'apartar i després poden capturar el peó. Per tant, aquesta no és la solució. Tornem a la posició inicial del problema i si intentes qualsevol altra jugada de l'estil mira, primer capturo aquest peó amb el rei o és igual amb la torre, qualsevol de les dues jugades les negres capturen el peó també immediatament i també s'acaba la partida amb taules per igualtat de material. Aleshores, tornem. Com es pot guanyar aquesta partida? Doncs amb la mateixa idea que abans, entregar la torre a canvi de descoordinar les peces adversàries i que aquest peó pugui avançar tranquil·lament, d'acord? Quina manera hi ha per fer tot això? Com podem evitar que aquesta torre, d'acord? Com podem evitar que aquesta torre capturi aquest peó? Bé, doncs l'única manera per fer-ho, a part d'un escac que no et conduiria res, et conduiria a la derrota directament perquè capturen la torre i ja està, però a un escac estàs forçant a l'altre a que reaccioni a l'escac i per tant li estàs traient la possibilitat de capturar el peó com a mínim en aquesta jugada, d'acord? Però no és una opció. Quina altra manera hi ha perquè aquesta torre no pugui menjar-se aquest peó o no pugui venir en aquesta casella a fer l'escac i menjar-se'l després, d'acord? Com hem vist a la primera variant. Com es pot fer? Com fer que aquesta torre no es desplaci per aquesta fila? Com fer-ho? Doncs aquesta torre està just davant del seu rei. Si com a blanques poses la torre aquí, l'entregues, aquesta torre no està defensada per ningú, però posant-la aquí impedeixes que aquesta torre pugui desplaçar-se lateralment perquè deixaria descobert el seu rei. O sigui, no es pot fer, és una jugada il·legal. No es pot fer, les lleis dels escacs no t'ho permeten. Quina jugada poden fer les negres? Doncs la més lògica seria, com abans, capturar la torre que se t'ofereix, i ara les blanques sí que poden avançar aquest peó tranquil·lament,
perquè la torre no pot venir a vuitena, té un rei al mig que li impedeix posar-se aquí per evitar l'avançament del peó i la coronació, i si volgués fer com abans, i per exemple venir aquí i a l'avançar fer aquest escac i capturar després, ara ja no val perquè quan avances ja corones i si fessis aquest escac doncs captures tranquil·lament i ja està. Però sempre hi ha recursos d'última hora que hem de tenir en compte i les negres en aquest cas poden tenir una manera d'enganyar-te, que seria avançant aquest peó fent escac. Si tu no captures el peó i decideixes venir aquí, per exemple, aleshores les negres tenen aquesta jugada també, torre aquí, no està defensada per ningú, però si la captures, aleshores tenen el temps de coronar, vale? I si no la captures, si captures el peó, aleshores tenen el temps de capturar el peó. Sí? Però, clar, en aquest avançament en aquest escac que et fan un cop avancen el peó, no t'has d'amagar aquí, sinó que captures el peó i ja està. Aleshores no poden venir aquí amb l'amenaça que després coronar-te si captures perquè ja no tenen peó. I si vinguessin aquí per evitar la coronació, captures la torre i ja està. Tornem al principi del problema i veiem que la solució és la mateixa, d'entregar i precisament entregar la torre per descoordinar les peces de l'altra, no? I acabar coronant. Doncs amb aquesta idea haureu de fer els deures i ja em direu si trigueu menys o més de 2 minuts el temps que trigueu amb cadascun dels problemes. Bueno, trec el problema. Interessant, oi? Bé, ara us torno a posar els problemes d'abans i pensant en aquestes dues solucions que acabem de veure, intenteu resoldre'ls. Són una mica més complicats perquè hi ha més peces al tauler, però les idees subjacents són les mateixes. Estàs a punt de coronar i per fer-ho necessites una jugada, l'última jugada que aniries a buscar doncs és aquesta, vale? O sigui, voleu coronar els peons, però tal com estan les coses no podeu. Per fer-ho, en els dos casos anteriors hem entregat la torre. Fins aquí puc llegir, ja no us puc dir més, perquè us estaria donant ja la solució. Bé, això, digueu-me en els comentaris si heu trigat ja menys dels 2 minuts que us havia donat a l'inici, o si heu trigat més, o si al final no ho heu vist clar i no l'heu tret. Bueno, digueu-me com ha anat l'experiment aquest, d'acord? O sigui, amb aquest vídeo vull il·lustrar que, malgrat la posició no sigui la mateixa, exactament la mateixa, les idees sí que ho són. I per això vaig insistir tant al principi en que la tàctica, i us vaig ensenyar l'apartat de problemes de l'ICES i us vaig seguir dient que tàctica. Val? Perquè en moltes ocasions hi ha una persistència de les idees. Per això els exercicis de tàctica estaven estructurats en diversos temes i també els conceptes estratègics hi ha conceptes estratègics dins englobats en diferents categories, d'acord? Això ja ho veurem més endavant. Bé, espero que us hagi agradat i això, digueu-me en els comentaris si heu resolt els problemes amb els 2 primers minuts que us havia donat, si els heu pogut resoldre després de veure com hem solucionat aquests altres 2 problemes, si malgrat haver fet els 2 exemples tampoc ho heu pogut trobar en menys de 2 minuts, o si ja directament no els heu pogut trobar, bueno, digueu-me a veure què ha passat, d'acord? Vinga, fins la propera.